Jordi Ferrer. Bona tarda, què tal? I benvingut a les entrevistes de Racó Blaugrana, que comencem avui amb vostè. Com neix Som Gent Normal? Quins objectius comparteixen la gent de la vostra precandidatura? Doncs portàvem un temps fent reunions, fent trobades, un grup de gent, alguns amics, uns coneguts, uns altres que s'han interessat des del principi per poder integrar-se dintre el grup. I neix una mica ja amb la intenció de crear una candidatura a les eleccions. Per què? Doncs perquè el que estàvem veient fins ara de la manera de gestionar, de la manera de governar el club, la veritat que no ens agradava i pensem que n'hi ha una altra manera totalment diferent de poder gestionar el club, innovant, creant, i crec que tornant-li la propietat al soci, que és realment el propietari del club.